Festa de Sant Antoni Abat a Esparreguera aquest diumenge 27 de gener del 2019. Si ahir dissabte vàrem tenir l'ofrena del tradicional tortell de Sant Antoni, els avis de la residència municipal de Can Comelles, la missa de l'agrupació i al vespre el concert al patronat parroquial amb l'orquestra Bing Bang Boom, avui diumenge, tot i el seu bon fred que fa, comença amb el típic esmorzar del traginer a la plaça de la pagesia d'aquí Esparreguera, perquè el dia és llarg i cal agafar forces. A les 12 tindrem els tres toms, acompanyats per la banda municipal d'Esparreguera i la col·laboració dels amics de la Flama del Canigó d'aquí Esparreguera, que, com sempre, esdevindrà tot un èxit. Thank you.